Vale, Mei, aguanta. Hòstia puta, passa enrere. És, ell sí que la pot passar enrere. L'únic que no la pot passar enrere és el... Sí, és una nova regla que s'ha fusionat entre el futbol americà i el futbol normal. El Harley no pot passar-la enrere. Xutar des d'aquí sí. Veus? El Harley pot xutar des d'aquí. Això ho té permès. Bon gol. Però passar-la enrere no. Passar-la enrere no. En fi, fabulós.